Avui hem debatut ampliament una moció sobre la consulta, ja són diverses vegades les que passa per al ple i el Partit Socialista es manté ferm amb les seves postures. Creiem que sense diàleg, pacte i negociació no hi haurà una sortida acordada i, i bona per tots els catalans i catalanes. Creiem, a més a més, que han estat més interessants les mocions que feien referència a la freqüència dels trens i la que feia referència a les llars ja residències per a discapacitats a la nostra ciutat. Avui en el pleno s'ha demostrat que Viladecans no és una ciutat independentista, es algo importante. La moción que traía Esquerra Republicana, ciu Iniciativa, ha sido rechazada por todo el pleno. Y bueno, y eso es un, un... para nosotros, para los que defendemos la unidad de España y la unidad de todos los catalanes, es una gran noticia que un municipio tan importante como Blegans haya, haya rechazado esa moción. 800 ajuntaments de Catalunya han aprovat una moció de suport a la històrica consulta que ha convocat el president Artur Mas per decidir el futur de Catalunya. Malauradament, Viladecans no està entre aquests. Hem presentat aquesta moció conjuntament amb Iniciativa per Catalunya i amb el suport d'Esquerra, però només aquestes formacions hem votat a favor i l'àmplia majoria del Partit Socialista i el Partit Popular i Plataforma per Catalunya ha votat en contra. És una estima que Viladecans no participi d'això i és una estima que el PSC no tingui la valentia de donar un suport a la democràcia a la petició d'un milió 800.000 catalans d'anar a votar i no s'hagi sumat a aquesta moció. En aquest ple hem, hem discutit, hem tingut discussió, una discussió més de de Catalunya, que, que de l'Ajuntament, que de Viladecans, perquè hem discutit sobre el dret a decidir. I el dret a decidir nosaltres pensem que s'ha de votar, s'ha de votar per treure aquesta aquest conflicte latent que tenim a la, amb la societat catalana, i l'única manera, quan hi ha un conflicte en democràcia, és votar per aclarir-lo i al final tenir en compte doncs, l'opinió de la majoria per prendre les decisions que s'hagin de prendre. Desde el Grupo Municipal de Plataforma por Cataluña queríamos destacar de este pleno de septiembre pues la negativa que le hemos dado a la moción que han presentado varios grupos eh, municipales respecto a la consulta del 9 de noviembre. Creemos en un modelo de Estado en el que Cataluña esté perfectamente integrada eh, en España, creemos en el respeto mutuo entre España y Cataluña y creemos que la cohesión y la unidad son la solución a todos los problemas que actualmente están ocurriendo en este país. Eh, también decir que nos ha, nos ha eh, molestado sobre todo la, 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 no, la negativa a la no participación del equipo de gobierno en las, en las fiestas eh, nacionales, que nosotros creíamos que, que podía ser una moción que, que gustaría y, y que podrían ayudarnos a que, a que los que nos sentimos españoles y catalanes tuviéramos un día de celebración.